El Club Natació Terrassa no va poder repetir el subcampionat de la Copa del Rei de Waterpolo com en la passada edició, ja que dissabte va caure eliminat a mans del Club Natació Barcelona a la segona semifinal. Els de Dita Covacho van tornar a fer un mal partit, però a diferència dels quarts de final, no van poder remuntar davant d'un rival amb les idees més clares i que es va imposar per 7-11. Un mal inici dels agarencs va complicar qualsevol opció de classificació per la final de diumenge, ja que els senevistes van clavar un parcial de sortida de 0-4. El Terrassa va rendir per sota de les seves possibilitats tant en atac com en defensa i al descans es mantenia el desavantatge de 4-3. Un gol de Jordi Chico a la represa permetia somiar amb la remuntada, però va ser un miratge ja que el quadre de Víctor González es va mostrar intractable. Els de Covacho van desaprofitar moltes accions en superioritat i les diferències van arribar a ser de 5 gols, una renda que el Barcelona va saber administrar fins al final. La Copa és un campionat que al final, si comences malament, ho arrastraràs tot el partit i això ha sigut una miqueta la clau. No? L'1-4 inicial ens ha matat i al final ha marcat que hem estat en 2-3 gols de marge que portava el CNB i això és clau en una semifinal com aquesta. En la final, però, els cenevistes van trobar-se amb la millor versió d'un Atleti barceloneta que no va donar opció a la sorpresa i que va acabar imposant-se amb autoritat per 9-3. L'equip mariner, amb l'egarenc Álvaro Granados en les seves files, va sumar el seu 17è títol de Copa, els 9 últims de forma consecutiva.